Venga. No, no, espera. No, deixa'm gravar, sisplau, Jo vull gravar. Sí? Exacte. Jo vull gravar, saps? No gravo? Vull que crideu, No, jo no cridaré, jo gravo. Però grava-ho i ja està. No digueu res. Això és el que vol la mà. És que em fa riure. Mare meva. És que em fa riure. Sí que em fa riure. A més, els cotxes. Ara ho passaré jo, no us conec això. Passa, ho has Ara passem la gravació i ni diuen res. S'acabó ja. No, a mi deixa'm en pau. Jo faig el que em dóna la gana, Ni paren, ni renyen, amb el trànsit ja. I passant-ho pels cotxes, Passant-ho pels cotxes, Però... No. No, he fet res. Ara passen per aquí. Ui. Sí, grábalo.
tontería le estoy haciendo. Y palmita la carretera està. Ja podeu passar, ja no us veig.